El segon divendres de la Festa Major va començar amb la cercavila pels carrers del poble i el pregó des de la balconada de l'Ajuntament. Aquest any la música i l'animació de la cercavila van a càrrec de la xaranga d'Amer, una jove formació que va portar molt de ritme i festa des de la plaça de la Pau fins al Perelló. A continuació us deixem amb el pregó. Cada any aprofitem el dia de la Festa Major per fer una mica de balanç del que ha passat el darrer any al nostre poble. Aquest any molt important fer balanç del que ha passat al nostre país. Abans que el pregoner ens doni l'inici, pròpiament dit, de la nostra Festa Major i puguem començar aquests dies, aquests tres dies, de trobada, de festa, de compartir estones, de xerrar, en definitiva de fer poble. Com deia, el poble ha passat coses aquest any. Hem inaugurat alguns equipaments nous, el camp de futbol nou, el nou equipament de Can Roar, de la casa del casal de la gent gran, de la biblioteca i la biblioteca. Hem fet alguna obra més petita, però sobretot ha estat un any on les circumstàncies difícils que afecten a tot el país no s'escapen al nostre poble. I és un any en el qual hem esmerçat molts esforços per intentar estar al costat de tots aquells que ho necessiten més. Hem tirat endavant també, definitivament, i ocupat ja bona part dels locals del nivell d'empreses, intentant ajudar a aquells que tenen una idea de negoci, aquells emprenedors i emprenedores que comencen una activitat i que per tant generen riquesa, donen feina. En poc temps s'han generat a l'entorn de 23 llocs de treball al nivell d'empreses i això fa, en definitiva, que puguem donar un cop de mà a tots aquells que s'intenten buscar la vida generant nous negocis i, com deia, donant noves oportunitats de feina a d'altres, alguns veïns del poble, alguns veïnes del poble, alguns. I per tant, intentar també donar un cop de mà a que algú que té més dificultats pugui sortir-se'n millor. A nivell municipal també hem aprovat algunes mocions importants que tenen, pensem, transcendència a nivell nacional. Ens vam declarar territori lliure i sobirà i vam aprovar fa pocs dies la moció de sobirania fiscal i per tant el juliol per primera vegada deixarem de pagar impostos a l'estat espanyol i els pagarem a l'Agència Tributària Catalana. També hem estat denunciats, com tants d'altres municipis, hem estat denunciats per la delegada del govern, la senyora Llanos de Luna, aquesta que diumenge passat va homenatjar els feixistes que lluitaven als costats dels nazis. Aquesta ens ha posat al jutjat, que segur que no acabarem res, però si és el cas, també us demanarem que ens vingueu a ajudar si hem d'anar al jutjat a declarar que nosaltres no volem ser sotmesos davant la imposició de la delegada del govern i per tant del govern del PP i de l'estat espanyol. És un moment clau pel nostre país. La manifestació de l'11 de setembre creiem que ha significat un punt d'inflexió. Les eleccions després així ho van demostrar. Hi ha una majoria suficient al Parlament per tirar endavant el que creiem que és absolutament necessari i imprescindible per poder ajudar a tota la nostra gent, per poder fer tot allò que l'estat del benestar creiem que és imprescindible perquè tots vosaltres viviu millor, que és que la primavera que ve puguem decidir quin és el nostre futur. Per tant, ha estat un any intens, un any a voltes complicat per molts, però amb esperança, amb il·lusió del que pot passar en el següent any i esperem que el proper pregó ja el fem en una altra situació i si pot ser una república catalana lliure. Ara jo ja callo, no dic res més, i us deixo amb Antoni. Antoni, que li hem demanat si volia fer el pregó aquest any, és un noi que és veí del poble de Gallega, molt lligat al nostre poble per diferents circumstàncies, familiars, de relacions d'amistat, de colla. Antoni, diguéssim que era mecànic i era corredor de ral·lis, i aprofito per dir que corria de copilot amb el nostre estimat Moll, que ens va deixar fa un any i mig. També van guanyar el campionat Volant RAC de ral·lis de Catalunya i estava a punt de fer el salt ja, diguéssim, a pilot professional de veritat, de veritat. I se'n va anar a Mallorca i s'hi va quedar. I va deixar el món dels ral·lis
i diguéssim que es va exiliar durant un temps i ara ha tornat a la nostra comarca, no a Oliva ni a Valdonès, ara està exiliat en Granollers de Rocorro, al Vall de Llebre, perquè també hi té família. I des de llavors cap a mi es dedica al món del teatre, de la televisió, a la faràndula i d'avui en general, i ens dona un cop de mà a alguns del poble, concretament a dos grups de teatre amateur que tenim al poble, el grup de l'Ateneu de la Dona i el grup dels joves, per entendre'ns, que els fa de director. Com que està tan vinculat al poble, li vam demanar si volia fer el pregó, i ell va dir que sí, que cap problema, que ja estava molt acostumat a fer pregons, i que per tant no tindria cap problema per fer-lo a la nostra festa major. Ho deixo amb Toni. L'altre grup de joves que deia David són els Soc Teatro. Ui, que els xironen, eh? Bé, tu, però tanta gent... Ara has parlat tu i jo. Però escolteu, si voleu dir alguna cosa, podeu dir, eh? Aprofiteu. Són gent de poques paraules, eh? Bé, bona tarda a tots i totes els vilatans en Globaleig. Dic Vilablareig perquè, clar, resulta que no hi ha gent que dici, hi ha gent Vilablareig. Vaig mirar l'altre dia a Wikipedia i dic, aviam com es deu aquí, Vilablaretans, o Vilablaretans, i allà deia Vilablaretens, Vilablaretenques, eh? Déu n'hi do. Però és incorrecte, o sigui que a Vilablareig no hi ha gent que dici, eh? Són habitants, o vilatans, o vilatanes del poble. Molt bé, enhorabona, perquè segur que a Catalunya hi ha pocs fenòmens d'aquests. Bueno, hi ha visió de Granollers de Rocorro, que potser no és dur. Granollers de Rocorro. Bé, com bé us ha dit en David, el meu vincle a Vilablareig, evidentment, és com a dit millor occidental, perquè soc fill d'Aire Viva, i sempre hi ha tingut amistats, i tinc família. Bé, des d'aquí mateix veig la meva cosina, la Laura, que no la veieu perquè està amagada allà en una situació privilegiada. Hola, Laura! Hola, Pep! Hola! Inés, hola! En fi, se'm fa estrany estar aquí dalt, no hi estic acostumat, de veritat. Perquè aviam, els polítics hi esteu més acostumats a estar aquestes alçades, però... No, ja ho sé, t'ho dic que no, David no. Però clar, primer de tot, sí que és estrany estar tan amunt, diguéssim. Altres vegades que faig pregons i això, carai, estem més avall, per l'escenari, això. Aquí ara els alçades han vingut a llevar el pregó, cosa que m'agrada, eh? Cosa que m'agrada, no em fa res. I evidentment m'agrada veure tantes cares conegudes. Nanos, un dels nens, eh? Aquesta veïnada, que xula, eh? Perquè és que a més Vilablareig ha crescut un pilar. Ha crescut molt. Jo quan era més petit i tal, clar, no hi havia ni totes aquestes urbanitzacions. Bueno, cuida, un que ve de Vall de Llebre, també. Una casa, un nen. No, aquí hi ha gent de la que et pensava, David. Tu has vingut a saber que es passa factura, eh? Quan té res, vindrà 4G, Vilablareig, o la casa, i home. Però clar, feu-ho així, pim-pam. Però això és una manifestació, gairebé. Clar, tanta gent, tanta estelada, tanta joli, aviam. Bueno, jo sempre dic una cosa, que també l'altre dia la vaig a la ràdio, que et digui que em va convidar a fer una entrevista, que em va donar ni de berenar, ni de posar, però bueno, em va fer una entrevista. Això ens passa als actors, també, ens estiren, ens van estirar, no, que ens agrada xerrar i tal. Doncs vinga, ara ho faré. Doncs bé, sempre dic una cosa, que és que això, la gent, la comissió de festa, l'Ajuntament, munta la festa, ens prepara un espai, posa grups, i tot això, i jocs, i mercats, el que sigui, un pilot d'actes. Però clar, acabat és la gent que hi hem d'anar, i això és molt important, perquè per fer país, primer s'ha de fer poble. Vau començar per les coses petites. Sí o no? Clar, que si no no diu res, eh? Per un color, ja pot fer de fa temps que s'has guardat per jo mitja. Ja pot fer. Això és importantíssim. Ei, m'encanta que hi hagi tanta gent i que la plaça, eh?
M'agrada molt. També m'ha agradat molt la xaranga, eh? I abans de la xaranga, eh? Molt bé, eh? Molt bé, un aplaudiment, va. Va, un aplaudiment per aquesta gent. Ho fan tan ben bé. Això sí està bé, com anar-se'l fan, començar a fer algun aplaudiment i això. Bé, jo ja us he dit que tinc una mica de vèrtic, eh? Una miqueta, eh? Això em ve amb tremol o una miqueta a la veu. És que és molt raro, eh? Estar aquí. Nano, què? Si estiguessis tot aquí dalt ja moriries. No me tiraries al mig de baix. Bé, com vols dir que no? Que tant són molt ben perros. I aquí ve l'Aureleig, tela, eh? Vull que era petit. Els xungos eren els de Vilablareig. Els xungos, aviam. Els ben perros, saps? Nosaltres veníem aquí, aviam que... Que si em passàvem algú, no? Això, no? Bàsicament es tractava d'això, és aigua i baixar per aquí. Ah, mira. Oh, els de Vilablareig també aprofitaven, eh? Sí, nosaltres baixàvem i ells pujàvem i vivim. Ens el cansàvem per aquí els caps van de roja. Bueno, també val a dir que la festa de Vilablareig, de fet, ja ha començat. Perquè he vist que hi ha un pilot d'actes abans del pregó. Hi ha gent aquí que hi hagués al concert amb tu meu penya? Sí? Hi ha de xicar lo mals que va anar al concert amb tu meu penya. Carai, molt bé avui de l'Armínia, ben orgullosa de la seva que carai. Molt bé, no? Ostres. I què tal? Com va estar el concert amb tu meu penya? Molt bé, tant sí. És bon qui no el conec personalment, però que està com els anys a Mallorca, que sentia molt a parlar. És el cowboy de Mallorca, amb el seu barrel, amb el seu quart de pit, això. És un... de ben perill, el tio. Bueno, resulta, jo us volia preparar una miqueta per la festa major, perquè clar, cada any hi ha festa major, cada any sembla que sigui el mateix, i hem de fer encara una mica l'última. A més, ja que potser aquest és l'últim any que Catalunya encara serà un estat espanyol, doncs, hosti, vull dir que l'any que ve hem de ser independents o alguna cosa així, i ja ens farem part de l'hòstia. No? Sí o no? Sí, a veure, vagi molt bé. Aviam, doncs, a mi m'agradaria fer una petita prova, per a veure la gent de Vilablareig com està de festiva. D'acord? Primer de tot demanaria un silenci. Podeu fer una mica de silenci, sisplau? Ah, això, una miqueta de silenci. Val? Fem una petita prova. Ara, quan jo digui ja, tots hem de fer bravo! Bravo! Val? Aprovem un momentet? Vinga. Un, dos, tres. Bé, és que els bravos tampoc s'estilen gaire aquí, eh? No, no, aquí és més visca. Visca, eh? Feu un visca, eh? Que sí, eh? O bravo, mica, bravo, bravo, sí, la broma, eh? Com quan les canàries una bandera van fer la vida, que canta i li va dir, birra! I va fer la vida, no, no, ai, potser que anava a rapar així, no? Va, en fi. Que rieu, por l'alcalde, tu, que és el mons de l'alcalde. Jo, que a mi aquest tio no em diu res, digues. Te respecte, sí, el nom. Bueno, doncs va, posem un visca, val? Agafeu aire, eh? Escalfem una miqueta, com així, pam, i quan jo digui ja, farem un visca ben fort, eh? Vinga. Un, dos, tres, ja! Visca! I altra vegada! Visca! Molt bé, molt bé. Però ja sabeu, això es fa sobretot de visques avui dia se'n fan molt, sobretot per dir Catalunya, perquè clar, visca Catalunya! Lliure! Visca la Festa Major! Visca! Visca Vilablareig! Visca! Visca la Veïna! Visca! Visca el tanc de bueno, aquí, que sé que són visques i tal, per això cal estar ben escalfats, eh? Preparats per deixar un visca en qualsevol moment. Una altra prova, un altre gest important és el de plaudir. Com porteu el tema de plaudir? Ja, imaginem que s'acaba... Carai, que em perigo a dir alguna cosa, tu, de plaudir. Val? Val? Mira, perigo, digues alguna cosa. Més, més, més! Cada dia afegim visca el perigo! Molt bé, molt bé. Està molt bé, eh? Hi ha bona salut de festa aquí, hi ha molt bona salut. Bé, una altra part important és per la gent que va a un concert, eh? Perquè clar, quan s'acaba el concert, si ens ha agradat, hem de dir allò de un altre, un altre, un altre. Ui, de la veïnada, com ho saben. I ara ho demarxo, vosaltres. Va, això és
Guanyem... Guaita, quin exemple, clar que sí. Podeu, sisplau, de fer un altre, eh? Perquè és molt important, clar, la gent ve aquí a tocar, han vingut aquests a la xaranga, i ja han marxat. Perquè ens hem endescollat de dir un altre. Digue'm-los ara, aviam si ens senten. Vinga, un, dos, tres. Un altre, un altre, un altre, un altre, un altre. Prova, potser no hi haurà gaires pisos aquí, eh? Bueno, però bé, veig que hi ha bones sensacions de cares a continuar la festa, eh? Dic continuar perquè veig que hi ha bastants altres. Bueno, després un cas important per no perdre el grup postura. Perquè què passa? Que ara anem a l'exposició de flors, una copeta de cava, anem al partit de futbol, no sé què, anem al Moscatell, passem per casa un familiar, un traïol de Romada Via, anem a fer una cerveseta, anem a fer un gin tònic, una altra cerveseta, un altre gin tònic, va, va, va. I clar, perdem les formes. Però això, tot això s'entén, tot això s'entén. Maria, jo us voldria demanar un momentet, atenció, això caldrà una mica de concentració, eh? Que alcem una cama. Si no ven, alçar una cama, ja que tot sap alçar una cama, no? Ja podeu alçar una cama, on no hi ha... Ara, així, molt bé, per aquí. Ja m'ho veig, alçar una cama. Una cama a l'aire, així. Aviam si podem aguantar 5 segons amb una cama en l'aire. Això serà un indici de que hi ha salut física i capacitat per aguantar. Quan jo comenci a comptar, eh? No, que ja porta un minut d'aguantar. No, baixa. Arrelat-se. Ja, quan jo digui ja, aguantarem 5 segons amb la cama dreta. Val? Preparades, gestos. Ara, 1, 2, 3, 4, 5! Molt bé, prou bé. Home, és que a vegades l'equilibri es perd una miqueta. I va, això és el cos que va bé escalfar, abans d'anar a marxa, abans d'encarar la festa major. Bé, una altra cosa important, que a vegades són, el que he dit, els gintònics, la cervesa, hem de dir que ens convida un altre gintònic, Big Pop, i què passa? Que comencem a dir pa. Però això també es pot entrenar. Ja us demanaria que us expulséssiu una miqueta la mà dreta, si no hi ha puta, que ho feu una miqueta. Tu plegueu el dit en forma de ganxo, el dit de l'índex, en forma de ganxo, i us el fiqueu al costat dret de la boca. Aquí. Aquí. I ara hem de dir, una altra cervesa, sisplau. Va, què passa? Que anem tots gats, eh? Anem tots gats. Bueno, això també, abans de sortir de casa ho practiqueu, fins que tingueu una bona dicció, que se us entengui bé. Perquè clar, imagina't, estàs per allà, són els 3 del matí, pim-pam, apareix davant de vida, apareix en perigo, i dius, ostres, ara aquest m'ha de complir el gintònic, carai. Què li direm? Ai, que em conviden a un gintònic, sisplau, a mi ja que em vaig jugar, que no vaig treballar. I podem entrar els socialistes, no sé. En fi, per això cal entrenar, eh? Perquè aquí entrenem fins que tinguem una bona dicció. I segur que ens convidarà, ara que sí. Ho veus? Per dir que el tio quan se li escalfa la boca no para, eh? Quin tio. Bueno, una altra cosa important, clar. En un poble no tothom és amic, hi ha diferències. A vegades trobem gent que preferiria més no trobar. Que dius, home, què? Ara que li haig de dir? Aquí hem de fer un brindis. Per tant, és important practicar el riure fals. David, tu et sap bé d'això? Hem de riure les antius sincer. Ai, tant. Doncs practiquem un net son, 3 ha-has, és a dir, ha-ha-ha, eh? Amb tota la falsedat que puguem. D'acord? Quan jo dic ja. 1, 2, 3. Ha-ha-ha. Ja podeu dir de fer un quadre, eh? Ha-ha-ha. Vinga, però ben fort, eh? Que hi hagi expansió, eh? 1, 2, 3. Ha-ha-ha.
La festa està assegurada, la festa està assegurada en aquest poble. Però clar, no tot és demanar el beure, no tot és cerveses, també hi haurà gent que anirà a missa. Ah sí, hi ha gent que va a missa a vegades. Ah, sí, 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 va. Jo pensava que és el capellà. Però sí, qui fas aquí? Ah, és a mi, va, va, som 40, som 40, va. Doncs clar, a la missa es fa el diumenge. Clar, diumenge al dematí, carai, l'ofici solemne. No és ofici, no és. És ofici, l'ofici. Clar, diumenge ja es porta molts de quilòmetres. El cap està una mica tèrbol, es fan badalls... Per això és important practicar el silenci de missa, que és que no existeix mai, de fet. Perquè sempre hi ha el... El nano calla. El pirip-pirip-pirip, el mòbil que sona. El Doncs anem a practicar per situar-nos una miqueta, el que és el silenci aquest de missa. És a dir, estem tots callats, però de tant en tant que se senti un badall, un estosset, un mòbil que sona, ja, intentem provar, fem una mica de silenci i endavant comencem l'acció. Al preparats, silenci, estem a missa. A veure, Ja el jutge de pau. Jo, bueno, hi ha molta pau per aquí, Hi ha molta pau per aquí. Bueno, doncs jo crec que esteu bastant ben preparats per encarar, per continuar aquesta festa major. Això sí, jo no us recomano que participeu a la festa major. Que veritat que a vegades tenim prejudicis, que ens costa xerrar, o potser tenim una mala setmana, i dius, ostres, justament la setmana de la festa major estic fotut, tinc un genoll fotut, s'ha girat el fred, es tarda de ploure... Que sigui, guita, feu un esforç, feu un petit esforç i anem i participem a la festa. David, una cosa, una pregunta. Es fa pagar la gent del poble, l'han pagat? Ah, però això quan siguin independents no, no? Segurament que no. És que clar, és difícil també, dius, ostres, tal com està el tema, d'haver d'anar a la festa i haver de pagar. Però bueno, és per contribuir a que l'any que ve pugui tornar amb tu meu penya, pugui tornar als estrombes, pugui tornar a la xaranga, es puguin fer vestits ben guapos per aquests hereus i pomilles, hereus i pomillets tan guapos i guapes. Uita, quines mirades, quines coses. Per això és important col·laborar a la festa. Uita, no els hi fem por, ja no hi ha ningú, han anat tots cap allà. Ah, que són més d'esquerres, aquí. Clar, aquí tinc fàcil, Ai, que et deixi la Badalona, allà on tenen més... Bueno, sempre les notícies. Bueno, tot això, important, anar a la festa major, participar-hi, i mira, potser que diguis, és que a mi aquest concert no m'agrada. Bueno, però a la barra hi trobarem gent coneguda, podrem xerrar, podrem xafardejar, això sempre és guai, i tornem a casa, i val, hòstia, aquella polida, en fi. Bueno, a veure, ostres, quan descuidava... Per cert, és que hi ha el partit de solters contra casats, oi? I hi ha un crit que a mi em sorprèn molt, que és quan, o sigui, les casades miren el partit i els casats marquen un gol i fan Clar, jo no sé. Hauríem de practicar aquest gol, perquè clar, no se'ns escapi un gol quan no toca. Allò... Oh, s'ha acabat la festa, Ja no queda més gintònic, En fi, practiqueu un momentet, quan jo digui ja, la mala tres, i jo farem I ja començarem la festa major, Vinga, un, dos, tres. M'estava el pregó. Em tenia clar dir que sí. Aquest os pot fer servir també de forma entranyable, El bé, Potser, Carai. Bé, molt bé. Veig molt bones cares, veig molta salut.
m'agrada que hi hagi tanta gent, patíem pel temps, però com que tinc un contacte així de TV3, quan estava a la tele i tal, vaig dir, escolta, ha de fer bon temps, sí que anuncia bon temps. Anunciem mal temps fins al darrer moment, però es veu que ara estirat el cap i tal, apretant els núvols i això, i bueno, ja aquí estem. Fa fred, sembla el març, sembla l'abril, però guita, allà hi ha un pavelló i estarem molt bé, molt acollit, molt, ben calentets, ben juntets, i qui tingui fred, que balli tu, que surti al carrer i que gaudeixi de la Festa Major. Bona Festa Major, visca Vilablareig i visca Catalunya! Que començarem a seguir el Vigamiga tradicional després del pregó. Gràcies.